El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meves brites d'esperot inundant de llum un altre món ple de goig. I què et puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Real que cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva oralment cap a l'infinit. Un agent enviat des del país de Kuto es va fixar en la Miyaka, la sacerdotessa de Suzaku, com a objectiu d'un altre assassinat. La va rescatar en Chiriko, el membre que faltava dels guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku. Ara ja tenim tots 7 guardians. Per fi podrem recuperar en Tamahome. Quan ja l'hàgim recuperat, invocarem Suzaku. La Yui podrà tornar-se la que era i tornarem a estar tots junts. Tornant cap al país de Conan, gràcies a un conjur d'en Chichiri, la Miyaka es va poder posar en contacte amb en Tamahome, que encara era presoner al país de Kuto. Tamahome! La trampa de l'amor. Tamahome! Miyaka. Tamahome! Ets tu! Ets tu, de debò! Ja ho veia venir jo, això, de debò. Algú hauria pogut prendre mal d'aquesta manera. Miyaka, no fas gaire bona cara. Que encara estàs malalta. He sabut que havies agafat una malaltia molt greu. Sí, però em va curar en Mitsukake. En Mitsukake? Ja hem trobat l'últim guerrer que faltava. Ja hem reunit els 7 guardians de Suzaku. De debò? En Tazuki, en Mitsukake i en Chiriko. Juntament amb en Hotohori, en Noriko i en Chichiri. I tu també, Tamahome. Ho has fet molt bé, Miyaka. I una altra cosa, hem passat pel teu poble i hem vist la teva família. Sàpigues que estan tots bé. Sacerdotessa, sisplau, dona aquest missatge al meu fill. Digue-li que estigui bé i que visqui amb el valor dels 7 guardians de Suzaku. I que nosaltres n'estem molt orgullosos. I que jo, com sempre, m'ocupo dels més petits, que no cal que pateixi. Esclar. Molt bé. Miyaka, jo no puc allargar aquest conjur eternament. Ja m'espavilo. Tamahome, ara vinc cap aquí, a Kuto, a buscar-te. On ens hem de trobar? Digue-m'ho que vindré i llavors ja pensarem com recuperar el llibre dels 4 déus del cel i la terra. No pateixis, ja el buscaré jo, el llibre. Però pensa que si et descobreixen pot ser molt perillós. No passa res, no tinc por. En Chichiri vindrà amb mi. I després haurem de pensar en la Yui. Què passa? No res. A veure, ja sé on ens trobarem.
Oh! Molt bé, d'acord, demà a la nit. Espera'm allà. Vindré quan la lluna hagi arribat al seu punt més alt. D'acord. Ens trobarem aviat. Molt aviat. I de debò, Miyaka. Tamahome. T'estimo. Tamahome. Vigila, Miyaka! No el puc aguantar més, em sents? Però ha funcionat. T'hi has pogut comunicar sense problemes, oi? Ostres, ara el conjur ja s'ha acabat. Ja pots. Ja pots. Ja han trobat tots els guardians de Suzaku. Ho has fet molt bé, Miyaka. T'he sentit. Yui, M'ha semblat que parlaves amb ella. Amb la Miyaka. Yui, la Miyaka ens vindrà a buscar demà. Els 7 guardians Suzaku ja s'han reunit. Al final me'n torno a casa. I tu i la Miyaka podreu tornar a estar juntes. Yui, Vull ser tota per tu. T'estimo, Tamahome. T'estimo des del primer moment que et vaig veure. sisplau, Yui. Però què passa? Si em vas conèixer en el mateix moment que vas conèixer la Miyaka. Però què passa, que jo no sóc prou bona per tu? Sisplau, deixa'm estar. Per què no? Per què no em vols abraçar? D'aquesta manera no et puc abraçar. Perquè només hi ha una persona que estimo de tot cor. Només hi ha una persona que vulgui protegir i estimar. Per sempre. Estimo la Miyaka. És per això que no puc correspondre als teus sentiments. Em sap greu, Yui. Perquè només hi ha una persona que estimo de tot cor. Només hi ha una persona que vulgui protegir i estimar. Per sempre. És per això que no puc correspondre als teus sentiments. Sacerdotessa. Nakago! A veure, digui'm què passa, sacerdotessa. En Tamahome m'ha dit que se'n va. I jo no vull que ella el tingui. Jo no vull que la Miyaka se'l quedi per ella. No tingui por, sacerdotessa Yui. Jo sóc aquí per ajudar-la, oi que sí? En Tamahome serà seu i només seu, si això és el que desitja. Sacerdotessa, faci servir això, funcionarà. En Tamahome serà seu, i només seu per sempre, si de debò és el que desitja. Ha de fer servir això. Vull estar amb en Tamahome. Sisplau, deixeu-me tornar a estar amb ell. La sacerdotessa de Suzaku va demanar un desig per poder-se reunir amb en Tamahome. Els preparatius per la cerimònia d'invocació del déu Suzaku van molt bé, senyor.
Quan hàgim recuperat en Tamahome i el pergamí de Suzaku, podrem començar. Saps on és, la Miyaka? Què? Miyaka! Miyaka! Aquesta és manera de tractar un amic que està amoïnat i que ha vingut a veure com estàs? Oh, Noriko, ets tu. Em pensava que havia vist un altre monstre, un de molt lleig. Ja hi som, insultant-me de mala manera, i això que he vingut a portar-te un regal. Té, això és per tu. Segur que és alguna cosa dolça. Miyaka, no t'ho mengis! Són les nines dels enamorats. Són molt populars entre les nenes de la ciutat. És bastant infantil, però diuen que has d'escriure el nom del noi que t'agrada a sobre del noi i després el teu nom a sobre de la noia. Llavors els has d'enterrar a terra en un lloc on ningú els trobi i diuen que això farà que el vostre amor sigui sempre etern. De debò que m'ho portes per mi? I és clar que sí. Amb els transvestits no funciona. Vinga, escriu-hi els vostres noms d'una vegada. Sí, ara ho faig. Aquesta vegada estarem junts per sempre. Miyaka, mira, no t'amoïnis. Són nines i tampoc no volen dir res, de fet. Es deuen haver trencat quan m'has donat el cop de puny fa un moment. Sacerdotessa, si desitja sincerament que en Tamahome sigui seu i només seu, faci-ho servir. Posi-li en el seu menjar preferit i ell no sabrà mai què li ha passat. No et puc abraçar d'aquesta manera, Yui. Jo estimo la Miyaka. Si li poso això al menjar, si s'ho pren, aleshores... Yui! Hauria de parlar amb ella. No m'estranya gens que em defugi. He sigut molt dur amb ella. Però m'hauria d'assegurar que està disposada a venir amb nosaltres quan aquesta nit arribi la Miyaka. Si continua evitant-me, l'hauria d'anar a buscar. És inútil, Nakago. Avui ha intentat posar-li el menjar 2 vegades i no he pogut. Sacerdotessa, de vegades aconseguir el que volem requereix una actuació resolta i sistemes extraordinaris. Igual que quan es va presentar voluntària per ser la sacerdotessa de Seiryu. I tot perquè desitjava fermament venjar-se de la traïció d'aquella col·legiala de Suzaku. Però com? Li pensa tornar en Tamahome sense plantar cara? Permetrà que invoqui Suzaku i que aconsegueixi tots els seus desitjos? De debò vol que ella sigui tan feliç. No pot ser. Yui, tu t'has girat expressament contra la Miyaka? I sobretot aneu amb molt de compte. Sí. N'esteu segurs que no voleu que vinguem amb vosaltres? Què et sembla? La veritat, no és gaire bona idea que hi anem més de 2 persones. Si no, posaríem en perill la meva barrera. Encara que jo m'esforcés a amagar la nostra energia vital, l'enemic ens podria detectar. Jo vinc amb vosaltres. Kazuki!
Vull conèixer en Tamahome i potser necessitareu el meu foc. Que no has sentit el que acaba de dir? Espera, Miaka, no diguis que no! Què et sembla aquest pastís de carn tan deliciós que porto? Te l'anava a donar, però si no el vols... Compadeix-te del pobre noi, va, que vingui amb nosaltres. Està bé, si tu ho dius. Ha funcionat. Ei, que t'he dit que et podies menjar el pastís de carn, però no les mans que l'aguanten! Va, i ara pugeu a la capa. Anem, que ens esperen. Ah! Bé, ja ens n'anem. Adéu a tots. Vigileu molt, sisplau. Ja som fora. Sincerament, espero que els vagi molt bé. Ostres, Chichiri! La teva màgia és fantàstica, de debò. La veritat és que ens hi has portat en un moment, però no et trobes que hauries pogut buscar un lloc millor per aterrar? Ai, ai, au! I ara què fem, Ei, estigue't quieta! Bé, jo ja estic bé. Doncs nosaltres no estem gens bé. El gat d'en Mitsukake ha vingut amb nosaltres. Ostres, és el nostre dia de sort! Per què ho dius? Perquè li he promès a en Tamahome que l'aniria a buscar. Al jardí hi ha un arbre gegant preciós envoltat de flors que fan una olor molt dolça. Ens trobarem allà quan la lluna arribi al seu punt més alt, estimada. Ho enteneu? Els gats tenen més bon nas que nosaltres. Ah, bé, ja ho entenc. Doncs va, gat. T'ha tocat a tu fer de guia. Meu! Vinga, seguim aquell gat. Diríeu que ens falta gaire? És el nostre lloc de trobada. Ho has fet molt bé, gatet. Deixem estar les nines. Segur que en Tamahome arribarà de seguida. I finalment estarem junts. De debò vol que ella sigui feliç? Permetrà que invoqui Suzaku i que aconsegueixi el que desitja? No, esperi, sisplau. La sacerdotessa s'està banyant. Deixeu-me estar! Yui, escolta! Tamahome, però què hi fas aquí? Què vols? Abans d'anar a trobar-me amb la Miaka, ho sento, però t'he de fer una pregunta molt important. Tu et vas fer sacerdotessa de Seiryu amb tota la intenció? Volies convertir-te en l'enemiga de la teva millor amiga? Va, contesta'm! Sí, però va ser... Va ser culpa d'ella. Va ser ella, només ella, qui em va trair a mi primer. I ella és la responsable de totes les coses dolentes que m'han passat aquí. Abans d'això... Mai, abans d'això, no m'hauria passat mai pel cap voler-te allunyar de la Miaka. Però com que ella ja m'havia traït, ara ja no puc permetre que et tingui. Però, Yui, tu i la Miaka no éreu molt amigues? O sigui, que no tens intenció de venir al país de Conan amb nosaltres. Entesos, com vulguis. Tamahome! Se'n va! En Tamahome em deixa! Què passa? Què li passa, senyor Tamahome? El mesc tòxic sembla que li ha fet efecte. Va, portem-lo amb la sacerdotessa Yui. Deixeu-me estar! M'he de trobar amb una persona! Tamahome, no em podràs deixar. Yui!
Miaka! Què passa, Tamahome? Com és que encara no vens? Ja ha passat l'hora de trobada que em vas prometre. Aquest xicot es pensa que és tan fantàstic que es pot oblidar que ha quedat. O potser té por de venir perquè no vol deixar la nòvia nova que ha fet aquí. Kazuki, en Tamahome no té por de res. Vindrà. Jo sé que vindrà. En qualsevol moment sortirà de darrere d'un matoll amb un somriure i dirà: em sap greu arribar tard. Tamahome, sisplau, vine de seguida. Tamahome? Feia molt de temps, oi, Miaka? Yui. La sacerdotessa de Seiryu va sortir de darrere els matolls acompanyada d'en Nakago i d'un regiment de soldats. Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir. He de procurar no perdre el control. Però no corris tant, que m'espantaràs. Sóc com un